El membre fantasma és un dolor que ve de la zona de la part amputada que ens falta. En el meu cas és el peu, normalment el que em fa mal, i és una punxada, com per exemple quan se t'adorm un braç o un peu, que el tens completament adormit, al moment aquell que se't desperta, que és una punxada forta, doncs ve a ser alguna cosa així, no? Una cosa és la sensació de membre fantasma, i tu pot ser que notis aquesta cama que no tens o aquest braç que no tens, perquè hi ha una representació cortical d'aquest braç i d'aquesta cama que evidentment no desapareix del nostre cervell, no? Una altra cosa és que aquest membre condicioni l'aparició de dolor. I és un dolor que el tinc durant 3, 4, 5 segons, s'atura, no deix cap dolor residual i al cap d'una estona torna. La vegada que més m'ha durat han sigut 4 dies. Un 60% dels pacients el poden experimentar. El primer és intentar-los explicar que realment el que ells noten no és una cosa que s'inventin, és una cosa natural i, de fet, jo explícitament els hi pregunto per si el tenen o no el tenen, perquè, evidentment, l'abordatge del pacient és absolutament diferent. Tinc alguna manera de poder desviar aquesta atenció del membre fantasma quan, per exemple, m'està donant molt sovint, procuro fer alguna activitat que tingui el cervell desviat d'aquest dolor i durant aquell moment se m'oblida completament i s'atura. El curs que vam fer la setmana passada a l'hospital precisament és per explicar noves teories, no? Que probablement puguin estar relacionades amb la capacitat de moviment d'aquest monyó residual que tingui el pacient per intentar bellugar aquest membre que no té, que sembla que està relacionat amb la disminució del dolor. Fem un abordatge multimodal, no? Des de teràpia farmacològica, imagineria motora gradual, teràpia al mirall, alguna tècnica cognitivo-conductual i al final és una mica la barreja de teràpies, les que de moment tenim, que potser arrel d'aquest curs començarem a implantar d'altres que siguin més innovadores.